Hola, bon dia a tots. Avui he pensat que podríem fer una clotxa, ja que pronto seran les festes de Sant Antoni i, com és habitual, sempre alguna nit de festes se'n fa una a la plaça. Aquest any, com que no es podrà fer per degut al Covid, he pensat que també ho podríem fer a casa, veritat? Necessitarem un pa de mig quilo. Este és un panet que he fet petitet, que he pensat que el podrem fer per aperitiu. És un panet integral que, si teniu temps, doncs també és molt fàcil de fer pa a casa. Després necessitarem dos tomàquets, unes sardines, all, ceba tallada així en uns trossos al damunt i oli. I ara tot això, el que hi ha aquí, anirà al forn. Ara ja estan cuites les tomàquets, les sardines, la ceba i l'all. I començaré a netejaré les sardines bé, les faré a trossets i també pelaré les tomàquets i les cebes i ho farem tot a trossets petits. Començaré per netejar la sardina. Ho faig en guants perquè si no, després de les mans te fan olor un munt de rato. Encara que te les netejos amb sabó, m'agrada més fer-ho en guants. Traieu bé les escames, amb la sardina al cap. Ja tinc la sardina feta a trossets, la ceba i l'all ja estan esmicolats i ara vaig ja per l'última tomaca. De moment estarà fet. Aquesta clotxa serà de sardina, però si us agrada, si el que no li agrada la sardina, la pot ficar llanguanissa, botifarra, cansalada, amb això ja va al gust de cada un. Ara vaig a tallar el pa per la meitat. I si alguna persona el vol més petit, n'hi tallarem una mica menys. He fet una de set tamany i ara faré una altra, l'altra més petita. I no mos descuidéssim d'esta, que serà per aperitiu. Aquesta no la faré a la meitat perquè és molt petiteta. Tallaré un trosset d'aquí. Com us he dit, aquesta és integral. Hi ha dues maneres de fer-ho per buidar. Ho pot fer en ganivet o, si no, en la mà. N'hi farem un en la mà. Però en primer tornem a deixar -les. I aquesta i ja està. Este sí, és petitet. També ho podríem fer en una cullereta, este petitet, i ja estaria. Començarem per muntar la clotxa. Jo sempre primer hi fico una miqueta d'oli, després la tomaca, la repartim una mica. Les quantitats ja seria la que més us agrada. Posarem la sardina, fem més quantitat de ceba perquè ens agrada més la ceba que els alls. O sigui que l'all és simbòlic només avui. Però si us agrada més els alls, doncs res, alls només. Això ja va al gust de cada persona. Igual que us he dit abans, que la podeu fer en llonganissa, en botifarra, en cansalada, això ja depèn. Tornem a ficar una mica més de tomaca. Barregem. Fiquem oli. Si algú vol més oli, ja se'n posarà més. I fiquem la tapa. Posem el plat.
posem unes olivetes. I ara faríem esta, que seria d'aperitiu. Queda molt bé també fer aquestes mini clotxetes d'aperitiu. Jo alguna vegada les he fet. I cap molt poqueta cosa. Esclar, perquè és molt petiteta. I ja estaria. La veritat que queda molt mona, així petita també. Bueno, aquí teniu la clotxa i espero que la féssiu i la disfrutéssiu molt.